Les lents trifocals suposen un pas endavant. Sempre anem avançant, poquet a poquet, a vegades, però sempre anem endavant. I les lents trifocals són un tipus de lent multifocal, que són les que utilitzem per corregir la vista cansada, i les lents multifocals el que passava era que, encara que els diem multifocals, realment tenen dos focus, un per la visió de lluny i un per la visió de prop. Això ja va ser un avanç important, perquè abans només podíem corregir el focus de lluny, ara podíem corregir tots dos. Però realment l'ull treballa amb molts focus al mateix temps, va variant, va enfocant en diferents distàncies. I un d'aquests focus que molesta especialment o que és especialment necessari en la vida diària és el de la visió intermitja. I l'exemple de visió intermitja pot ser quan mirem el mòbil així o quan estem treballant amb una pantalla d'ordinador. Els pacients amb lents multifocals amb dos focus tenien certa mancança a l'hora de treballar aquestes distàncies. La lent trifocal el que pretén és millorar aquesta situació. D'alguna manera, imitar més el que és un ull natural, que estem canviant nosaltres amb aquesta lent. De manera que no només treballem amb un foco de lluny, un foco de prop, sinó que afegim aquest foco intermig que fa que la visió, com dèiem, sigui una mica més natural i més adaptada a les diferents distàncies que fem servir dia a dia.